Bon dia a tothom. Benvingudes, benvinguts a la semifinal del Consorci d'Educació de Barcelona en el marc del 18è certamen de lectura en veu alta. Com sabeu, aquest certamen l'organitzen el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya a través del Consorci d'Educació de Barcelona i la Fundació Enciclopèdia Catalana. En aquesta edició s'han inscrit al certamen quasi un miler de centres educatius de tot Catalunya i estem molt contents tant per l'alta qualitat dels vídeos presentats com per l'elevada participació registrada. Els finalistes de l'acte d'avui participareu a la final territorial que tindrà lloc el dilluns 9 de maig a l'Auditori Caixa Fòrum de Barcelona i, si tot va bé, a la Festa de la Lectura l'1 de juny al Teatre Nacional de Catalunya. Des del Consorci us volem agrair que participeu en el certamen de lectura en veu alta i us felicitem per prendre'n part. Esperem que el certamen us hagi servit per allò que va ser creat, despertar l'interès per llegir i també per escoltar. Fer de la lectura una activitat divertida, col·laborativa i engrescadora. Volem agrair especialment les feines dels docents pel seu treball i el seu esforç constant. També volem agrair el suport de les famílies, que és on comenceu a gaudir del plaer d'escoltar històries. I ara, poseu-vos còmodes i prepareu-vos per gaudir de la màgia de la lectura en veu alta. A continuació, us presentem els membres del jurat. Tenen una feina molt important i segurament molt difícil. Donem la benvinguda als membres de l'equip LIC del Consorci d'Educació de la Ciutat de Barcelona. El senyor Francesc Vila, la senyora Neus Viladamunt, el senyor Màrius Caralt i la senyora Teresa Forcada. El certamen s'ha organitzat en 5 categories segons les diferents etapes educatives. Els participants heu estat seleccionats per cada centre i per això ja mereixen el títol de lectors i lectores excel·lents. També valorem al mateix temps el recolzament mostrat per la resta de tots els vostres companys. I comencem! En primer lloc, presentem la categoria de grumets vermells, corresponent a l'alumnat de cicle mitjà de primària, tercer o quart. El fragment que llegiran pertany a l'obra La veïna més dolenta de totes les veïnes, d'en Jordi Sierra i Fabra. Què sentirem? Us en faig 5 cèntims. El protagonista d'aquesta història té 10 anys i s'acaba de traslladar de pis. Canvi de barri, canvi de veïns... Els pares estan encantats, sobretot amb la veïna de sota. Una velleta agradable, un avi exemplar que tota persona vol tenir vivint al seu costat. Però ell no ho veu igual. La vella li fa por, li clava males mirades, li diu coses lletges quan ningú no els veu. És una mala persona, odiosa i cruel, però ningú no li fa cas. Els té a tots enganyats, tot i que al final trobarà la manera de sortir-se. Escoltem el veredicte del jurat que ens comunicarà la persona guanyadora. Moltes gràcies i felicitacions a tots els participants de les 5 categories del certamen de lectura en veu alta de l'any 2022. Es nota que heu preparat molt i molt bé les lectures. Realment, ha sigut molt difícil seleccionar els alumnes. Molt difícil. Us heu esforçat molt. Heu llegit amb fluïdesa i dicció excel·lent i amb molt bona expressivitat i entonació. De debò, moltes felicitacions pel vostre esforç i pel vostre entusiasme. L'alumne que hem seleccionat per passar a la final territorial dels grumets vermells és el Marcel Peralta. Moltes felicitacions i molta sort. Et podries haver fet mal. Segur que vas tocar alguna cosa. Per què ets tan... Jo ja no sabia pas com dir-los que no havia tocat res.
i vaig estar a punt dues vegades de cridar davant seu que tot allò era cosa d'ella, de la veïna, que me la tenia jurada. Estic segur que la mare hauria dit: aquesta veieta tan inofensiva i amable, com et pot haver agafat mania si tot just acabem d'arribar? A continuació us presentem la categoria de grumets verds, alumnat de 5è o 6è de cicle superior de primària. El fragment que llegiran pertany al llibre Estimat monstre, escrit per Lluís Prats. L'Abel és un nen poruc que quan parla s'entrebanca. Una tarda, en tornar de l'escola, uns nois que l'assetgen el fan entrar en un casalot ruïnós. La gent del poble diu que allà viu el monstre més espantós del món, tot i que ningú no l'hagi vist mai. Descobrirà l'Abel que aquest suposat monstre es diu Gabriel, un noi desproporcionadament gegantí a causa d'una malaltia. Des d'aquell dia quedarà lligat al monstre i la seva amistat s'anirà enfortint amb el temps. Escoltem el veredicte del jurat que ens comunicarà la persona guanyadora. Moltes felicitats a tots els grumets verds. Ho heu fet la mar de bé. El jurat ens ha costat molt decidir-nos perquè teniu tots molt bona expressivitat, molt bona fluïdesa lectora, feu entonacions, gesticuleu, el ritme és molt adequat i se'ns ha fet molt difícil. Però, finalment, hem decidit que la persona seleccionada per passar a la final territorial és la Míriam Ossés. Moltíssimes felicitats, Míriam. Ho has fet meravellosament bé. Tens un timbre i un to de veu preciós. Per tant, segueix llegint en veu alta, gaudeix de la lectura, que és un gran plaer, i tens unes aptituds magnífiques. Poses ànima quan llegeixes, gesticules, i bé, moltíssimes felicitats i molta sort a la final. Enhorabona. Què havia fet jo perquè sempre em tinguessin el dit ficat a l'ull? Portar ulleres, caquejar una mica, ser escarrancit o tot plegat? En aquella època jo havia crescut poc. M'entrebancava parlant i no era hàbil per als jocs. No era el que es diu un noi popular. I el meu petit món es reduïa a l'escola, la meva afició per Star Wars i una malaltissa curiositat pels núvols i qualsevol tipus de fenòmens atmosfèrics. Moltes gràcies, grumets verds, i enhorabona! Ara és el torn dels timoners. Quins són els timoners? Doncs són nois i noies que han vingut a Catalunya i, per tant, fa poc que estan aprenent la nostra llengua. Els timoners llegeixen un altre fragment d'Estimat monstre d'en Lluís Prats. Endavant, timoners! Escoltem el veredicte del jurat que ens comunicarà la persona guanyadora. Felicitar-vos perquè ho heu fet molt bé, la dicció, la interpretació i el ritme de les vostres lectures. La tria del jurat no ha estat fàcil i qui passa a la final territorial és la Valèria Bonanno. Moltíssima sort, Valèria. Vaig creuar el menjador i vaig pujar les escales cridant: Gabriel, sóc l'Abel, pujo. Puja, vaig sentir que em deia des de dalt. En un tres i no res ja tornava a ser a l'habitació del monstre. Me'l vaig trobar assegut davant la taula com la tarda anterior, amb uns papers al davant i uns llapis al dit. Moltes gràcies, timoners, i enhorabona. Continuem endavant amb els cursaris, alumnat del primer cicle de secundària. El fragment que llegiran pertany a l'obra L'evolució de la Calpurnia Tate, de la Jacqueline Kelly. Ser l'única noia de 7 fills al Texas del finals del segle XIX
no és gens fàcil. La Calpurnia, que té un esperit inquiet i curiós, comptarà, però, amb la complicitat de l'avi, que se l'endú a les seves excursions per fer observacions científiques. Escoltem el veredicte del jurat, que ens comunicarà la persona guanyadora. Bé, moltes felicitacions a totes i tots els participants d'Excursaris. No cal que us digui que ens ha costat molt, molt i molt escollir a una sola persona guanyadora. Però per la bona dicció, la interpretació magnífica, finalment, ha estat escollit per passar a la final territorial del certamen de lectura en veu alta, el Biel Jové. Moltes felicitats i molta sort! En Harry té xicota. Poc després del recital de piano, el perill va entrar a les nostres vides i va encalçar la meva família. M'havia adonat, fins a cert punt, que un dia en Harry es casaria i tindria la seva pròpia família. Però creia que per això encara faltaven dècades, si més no. Al capdavall, en Harry ja tenia una família i érem nosaltres, sobretot jo. Era la seva cuca. Deixa't sentir, escolta els altres. Finalment arriba l'últim grup, la tropa de cursaris corresponent a l'alumnat de segon cicle de secundària. El fragment que llegiran pertany al llibre Tots estimem l'Emma, de l'escriptor Àngel Burgas. L'Emma va rebre la trucada dilluns a la tarda. Tot va començar amb aquella trucada. La pantalla del mòbil indicava que era un amic de la colla, però la veu n'era una altra. Algú havia trobat el mòbil extraviat. Algú havia reconegut l'Emma per les fotografies que hi havia a la galeria. Algú s'havia trasbalsat molt i havia decidit contactar-hi. Algú entraria a la vida de l'Emma per transformar-la i canviar-la per sempre. Escoltem el veredicte del jurat, que ens comunicarà la persona guanyadora. Moltes felicitats a tots i totes les participants de la tropa. Ens ha costat molt fer aquesta tria. Tot i així, hem de dir que per una magnífica dicció, molt bona entonació, un bon ritme i una magnífica interpretació dels tres rols de la lectura, han estat escollits per passar a la final territorial l'Alexandra Martín, la Marta Mont i el Ramon Vicenç. Moltes felicitats i endavant per la propera! M'agradaria, si no li sap greu, portar jo la conversa. Em vas tallar, ho vas fer amb timidesa, amb educació fins i tot. Si no li sap greu, insisteixo. No hi ara, és de justícia. Vaig convenir. Vas demanar un estil. De seguida em vas informar que havies parlat amb els teus pares. Els adoptius vas matisar. Són els teus pares. Els teus pares i punt. Sí, els meus pares. Vas rectificar. Ells t'havien explicat tot allò que no havien fet en tants anys. Moltes gràcies als participants d'aquesta edició. Els membres del jurat tenen realment una feina molt difícil de fer. Gràcies al Departament d'Educació i a la Fundació Enciclopèdia Catalana, s'obsequiarà cadascun dels 2.900 alumnes finalistes d'aquesta 18a edició amb un llibre i un diploma. Moltes gràcies, senyores, senyors del jurat, per la vostra dedicació i esforç. I a vosaltres esperem que us ho hagueu passat bé, que hagueu gaudit de la lectura i us esperem l'any vinent. Estigueu atents al web del Certamen de Lectura en Veu Alta de l'Enciclopèdia Catalana, on trobareu recursos per millorar aquesta habilitat tan necessària i on més endavant també es publicaran els llibres proposats per la propera edició. A l'octubre recordeu fer la vostra inscripció també a través del web.
Moltes gràcies i fins la propera!